L'increment del preu del carburant ha fet ja que algunes de les barques d'Alacant que pesquen gamba i vicenca quedin a port, i això es nota a les peixateries d'Eivissa, amb menys quantitat d'aquest producte. Així ho destaquen a la confraria de pescadors de l'illa, que afegeixen que no surt a compte sortir a pescar. Ben al contrari, treballen amb pèrdues i, per tant, no descarten que es deixi d'oferir peix local. Podria faltar peix local i podria faltar sobretot els productes estrella de cara a l'estiu, que són la gamba i la llagosta, doncs ja veurem què passa. Al mercat nou d'Eivissa, algunes paradetes tancades, i avui no hi havia gaire peix perquè s'arrosseguen dies sense sortir a pescar pel mal temps. Els peixaters veuen la situació amb preocupació. Però el que decidiran les barques. En principi ens apoyen, intentaran sortir, però és un poc insostenible. Per ells els hi costarà pues, moltes hores de feina i molta gasolina. Que les ganàncies pues, per ells no els hi serà fàcil. A la confraria d'Eivissa asseguren que és inviable pujar el preu del peix.